Va al córner, atenció que va al córner, la posa Parejo molt passada, el remat, gol! Rodrigo. Del Valencia. Rodrigo. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En el 63 ya pilota parada. Una altra volta el València des del cantó. La posa Parejo, la caboteja Rodrigo. 6 gols en 6 partits. Marca el València, marca Rodrigo. A punt d'arribar al 65 de partit en el Villamarín. Betis 0, València, Rodrigo 3.